avui som aquí per donar veu a Eva i dues dones més de 42, 32 i 61 anys i residents a Sevilla, Madrid i el Vendrell, per tal de trencar el silenci i demanar justícia. Ens concentrem aquí per recordar que els drets de les dones són drets humans i que el fet de vulnerar-los és una injustícia i significa una manca de reconeixement de l'autoritat i la llibertat femenina. Malgrat els avenços obtinguts en la igualtat de drets, es continuen aplicant des d'una perspectiva patriarcal. Vivim en una societat estructurada a partir del desequilibri de les relacions entre homes i dones. Existeixen molts tipus de violència, però a més hi ha una violència específica contra les dones, que s'ha emprat com a instrument per mantenir la discriminació, la desigualtat, les relacions jeràrquiques i el poder dels homes sobre les dones, la violència masclista. Segons el Consell d'Europa, entre el 20 i el 50% de les dones a Europa són víctimes de la violència a mans de la seva parella, sense cap tipus de diferència de categoria social o de grup d'edat. Amnistia Internacional assenyala que al món una de cada tres dones pateix abusos al llarg de la seva vida i que el 70% de les dones assassinades o són amants de les seves parelles o exparelles. El 2014, segons les dades oficials, a l'estat espanyol van ser assassinades 59 dones, 14 de les quals a Catalunya. En canvi, la xifra real supera les 100. Aquest 2015, com que han estat assassinats de Sevilla, Madrid i el Vendrell, ja són 50 les víctimes mortals. Aquestes són xifres oficials que no inclouen els feminicidis duts a terme per altres familiars, que no siguin la parella o exparella sentimental, fill, cunyat, tiet, etc. Així com també homes amb qui la víctima no tenia relació familiar, com per exemple la violència cap a les prostitutes. Les transsexuals tampoc es troben incloses en aquestes xifres. Ara que vivim una gran etapa anomenada crisi, la xacra de violència masclista es torna silenciosa i la lluita per la igualtat i la denúncia social de qualsevol forma de violència contra les dones retrocedeixen davant la impossibilitat material de sobreviure. La manca d'autonomia i llibertat que moltes vegades envolta les dones les situa en una posició de dependència i d'inseguretat que les fa més vulnerables. I la realitat és que davant d'aquesta colpidora situació només hi cap la denúncia, el rebuig, el posicionament i l'acció. Des del col·lectiu feminista Dora Violeta condemnem enèrgicament cadascun dels assassinats provocats per la violència masclista i seguirem treballant per fer visibles totes les violències que patim als àmbits domèstics, laboral i social. Desvetllarem i actuarem contra els estereotips culturals que sustenten la violència vers les dones i que es transmeten de generació en generació, posant de manifest la necessitat d'adoptar mesures de prevenció educatives i socialitzadores que aturen aquesta violència, mostrant la nostra posició ferma sempre a favor de les víctimes i de les persones i dels col·lectius que les recolzen i en contra els maltractadors, ajudant a trencar els drets. Exigim tolerància zero a les violències masclistes. Si ens toquen a una, ens toquen a totes. Okay.